Jo vaig conèixer la pilota així al centre, a Sant Fuster. Vaig conèixer més la pilota quan vaig arribar a l'institut, que ja comencen a fer avaluacions. A l'entrar o al començar tercer d'ESO, perquè hi havia una optativa, una assignatura optativa, que era pilota valenciana. Quan entràrem a l'institut ens ensenyarem el poblet el primer dia de la visita i ahir pues, la iniciació. L'esport de la pilota me'l va ensenyar un bon amic meu, Manolo Conca. I el vaig conèixer en hores de classe. En hores de classe, un any per allà, és 1990, va vindre Manolo i tenia classe a l'institut, estava en segon de BUP, va vindre Manolo un dia per la vesprada i va dir «Esta vesprada no aniràs a classe, te'n vens amb mi a veure una partida de pilota». I em va durar a Guadassuar, al Trinquet, i veurem una partida de pilota que jugava Genovès i contra Pigat, i els seus punters. Jo vaig conèixer l'esport de la pilota per primera volta en l'institut, en classe d'educació física. Conegué la pilota per l'institut. Si no fos per l'institut jo crec que no coneixeríem res de la pilota. Jo la veritat és que sí, en l'institut vaig aprofundir en l'esport de la pilota, ja que el fet de tindre així un poblet ens permetia practicar diferents modalitats que en el col·legi de Fortaleny no havien tingut l'oportunitat de jugar. Fèiem frare, fèiem galotxetes de monòver, practicàvem les llargues, el raspall, escala de corda. És quan ja passem a l'institut, que és este de Sueca i és Joan Fuster. Jo jugué des de primer d'ESO per a l'institut, pels campionats, que fem un trimestre. I en cada trimestre fem una selecció d'esports. I una part del trimestre és de pilota. I tot el trimestre està jugant a pilota, ensenyant tècniques, formes de jugar, diferents tipus de pilota que hi ha. Començar a jugar a l'institut de manera continuada. Jo quan entri, fa 3 anys, començaven fent campionats i com a mi m'agradava jo també m'apunti a la majoria i en educació física jugàvem durant un trimestre, es tracta de jugar a pilota durant tot el trimestre. I així a l'institut també sempre fem un trimestre de classe de pilota i tenim molt bones instal·lacions per jugar i tal. No, volia parlar-te de un poc com és fundar el club de pilota de Badana, que al cap d'uns anys d'haver anat a la història aquesta que el contava del Trinquet de Guadassuar, vam veure que a l'institut hi havia moviment, que hi havia acceptació per part dels alumnes i vam decidir fer un club, fer un club de pilota, però a nivell escolar, a nivell de pilota sempre a l'escola, defensant aquesta idea. I anàrem al notari, creàrem els estatuts, farem tots els documents que feien falta i res, anàvem fent. Jo recordo que donàvem, cada any fèiem uns carnets de Badana en cartolinetes i els tenien que signar i jo ja anava a la universitat i tal, però Manolo venia a buscar-me perquè signara i tal i sempre hem estat allà un poc vinculats. La modalitat que més practiquem és raspall, perquè és en la que n'hi ha més grups de xiques. Sol practicar més la modalitat de raspall, ja que jugué el campionat autonòmic amb Ester i juguem aquesta modalitat. Principalment l'escala i corda, encara que jugué a raspall i a frontó també, i a galotxa. Però a mi la que més m'agrada és raspall i el fray, però juguem de tot. La modalitat que més practico és el raspall, perquè m'agrada més i el meu mestre diu que fins que no m'ensenya bé no puc jugar per dalt. Jo la modalitat que més practico és frare perquè és una modalitat que realment a mi m'aporta molta activitat. El frare és com si fos un frontó, però que en vez de ser una paret tota llisa té
2 tamborins. Pensa que és molt dinàmica, has de tindre molts reflexes. És un joc que se jugava antes perquè entre les cases o en els corrals a voltes, com n'hi ha 3 parets i la pilota no se podia jugar en molta distància perquè estaven les parets, doncs feien com una pista de joc diferent que limitava. Té un component molt brillant que són els frares que tenen al costat, que donen molt de joc a l'esport i personalment és el que més m'agrada. La pilota sempre ha sigut més de xics, però ara actualment volem fomentar més la pilota valenciana per a les xiques. Home, és que pareix que els homes siguin els únics que puguen jugar i pues no, pues, jo què sé, les dones no estan valorades igual que els homes a l'hora de... Bueno, en tots els esports i en la pilota pues també. I ara pues estem intentant que la dona pues també... s'involucre més en l'esport. Si ja té poca publicitat la pilota, ara la dona és que no en té gens, la dona no ix. Com si no existira. Com si no existira i n'hi ha moltes dones pilotàries. Com si les dones no pogueren ser, jo què sé, pilotàries professionals, sinó que sols estigueren valorats els homes. I hem d'intentar que siguin reconegudes per a tots. Eusebio és m'abuelo, que va ser un gran jugador de la seva època de pilota de la modalitat d'escala i corda. Eusebio podríem considerar-lo a nivell... Una comparativa en el futbol, podríem dir que seria un Pelé, un Messi, un Maradona. Messi, anava a dir-ho. Seria com si diguem Antonio Puigades. Eusebio ha sigut un dels millors jugadors de raspall de la història de Riola. Clar que estic orgullosa de ser la seva neta. Per què? Pues perquè tu vas per allí i dius, soc la neta d'Eusebio i ja tots se queden aixina. Eusebio, perquè va ser molt bon jugador en la seva època i se queden tots. Aunque ara ell ni vaig a trinqueig ni faig res d'això sobre la pilota, però en els trinqueig, aunque ell no ho pense, tots el tenen una admiració que li tenen com a Genovès o a Rovellet o a qualsevol jugador de pilota que ha sigut bo. En veritat ha sigut Manolo Conca i Vicent Pérez els que han impulsat la pilota a l'àmbit educatiu, no sols a aquest municipi, sinó al País Valencià, i és una llavor que és digna de reconèixer. A més, han publicat la primera guia didàctica per als docents. Són, diguem, la pedra inicial de tot això. I és veritat que han format a gent, jo entre ells, i estem vinculats a la pilota gràcies a això. El paper que ha tingut tant Òscar com Manolo i Vicent en la potenciació de la pilota és fonamental perquè s'ha manejat moltíssim ja a nivell institucional o tant com a nivell ja més general o en l'institut. Han mogut molt el tema de la pilota. I pense que estan inculcant als xiquets que venen que la pilota és molt important. Han fet molts campionats, s'han parlat en conselleria per tal de potenciar la pilota als instituts, que molts instituts no se juga, no se practica, tot i que tenen instal·lacions. Perquè sempre insisteix en que juguem i en que aprenguem, i jo crec que si no fos per ell i per Vicent no sabríem res de la pilota. No coneixia molt bé el que era la pilota valenciana i des que vaig vindre a l'institut em van involucrar molt i em van fer que m'agradara i que m'apuntara a un club. No sé, em vaig iniciar i m'ha agradat molt. Si no fos per els mestres de l'institut, jo crec que la pilota sueca seria molt fluixa i al final acabaria perdent-se.
Jo m'ha inculcat l'esport vull dir, ell sí que sempre està, m'abuelo sí que està sempre contant historietes de partides i tal, però l'esport de la pilota jo he començat a estimar-lo i a jugar bé així en l'institut gràcies a Manolo, si no jo no hauria jugat mai a pilota. El paper de Manolo Conca, de Vicent Pérez i dels professors d'Educació Física de l'Institut de Joan Fuster ha sigut fonamental per a tirar endavant el que es coneix com a pilota a l'escola, perquè ells han sigut els inventors i els promotors de que era precís en els instituts i en les escoles que n'hi haguera una assignatura o que en la classe d'educació física s'incorporara a la pilota i es coneguera i es donara difusió. T'ensenya valors per a ser millor persona. Ja que és un deport que mostra respecte. I bonomia. De bonomia. Sí. És diferent que el futbol, perquè el futbol és competitiu i és saber qui és el millor i això fa que no t'ensenyen els valors que t'ensenya la pilota. Entonces n'hi ha que tindre bonomia en els contrincants i en els companys. Quan se competeix en un esport, sí, l'objectiu és guanyar i a més d'altres. Però en la pilota és molt honesta, els jugadors, si és mala, ho diuen honestament, no hi ha mentires, i pense que això aporta valors a l'esport que altres esports no poden aportar. No dir mentires a l'hora de jugar, com passa molt en el futbol, que se protesten molt als àrbits. Així, si tu fas una falta, la dius i ja està. Sí, perquè la pilota és un esport que en això és molt honrat. Sí. La pilota per a moltes persones és el més important, sí. Aquelles que han jugat i ho han viscut, generalment mai es desvinculen de la pilota. Sempre la tenen dins i és difícil desconnectar de la pilota. Sí, quan jugues a pilota no sols estàs fent un esport, és com una manera de viure i... Jo crec que la pilota, més que un deport, és un sentiment per a la gent que ho juga, perquè és nostre. I sempre estan parlant d'anècdotes de pilota, o sigui, no podem dir que és sols un esport, va molt més enllà. I jo crec que també és una de les coses que ens caracteritza a tots els valencians. L'esport de la pilota és més que anar i pegar-li a la pilota. Ara que està tan de moda en les xarxes, no eres de tal poble, sí, doncs no eres valencià si no jugues a pilota. O sigui, si no jugues a pilota, si no parles valencià i no tens un poc una estima per les nostres tradicions, no. O sigui, forma part del nostre caràcter. És una cosa que ho tenim nosaltres els valencians. Quan jugues no sé, quan jugues estàs content, no? A lo millor estàs pensatiu en unes coses i te'l poses a jugar a pilota i se t'olvida tot. Només penses en això i en passar-te-ho bé, s'olviden les altres coses i només cap això. Sí que és una reivindicació, un sentiment, perquè és una cosa nostra dels valencians, una cosa que així s'ha jugat tota la vida. Ho sents, és com una manera de viure, per dir-ho així, no? Perquè jo què sé, quan vas... És que no sé com explicar-ho perquè... És emocionant. M'estic ratllant. És emocionant. És un joc on t'emociones molt, ja que no és competitiu, sinó tens amistats també. No sé, és un esport que ho involucra tot. No pensem el futur i deixem que el demà comence ara. I vivim somiant, empeny fins que algun dia siga realitat, realitat. No podré mirar als ulls als infants del meu lloc si sé que no vaig fer el que calia. És humil el meu cant, però hi ha moltes veus que
clar.